que potser té més pressa. No, de fet no. Què dec? Un pou. Què? Un pou. No, si ja t'he sentit, el que passa és que no l'entenc. Servei especial, tarifa especial. No sé ben bé per què, però ho vam fer. I vaig seguir el joc. I aquesta vegada la por s'ho va passar bé. Va gemegar, va cridar, va riure, va disfrutar. I jo no. La no dependència de l'exterior resultava cada vegada més absoluta i reconfortant. Si no fos per qüestions de força major com les croquetes de Cal Antonio. Sí, les croquetes de Cal Antonio són una força major. Alguna olor concreta que provenia del pis de baix o de dalt o del costat em va transportar sense remei a les croquetes de Cal Antonio. Problema. L'Antonio no sortiria a portar unes croquetes a domicili ni que se li estigués cremant al barri. Ni que es cremés la ciutat sencera. Per anar a treure peles dos pouls seguits i no diguem ja el que vaig haver de fer per aconseguir uns llibres vells que no es venien per internet. Per la resta tot bé. Començava a divisar una autopista llarga, ampla i exempta de peatges. M'havia instal·lat en el paradís. M'havia creat un món a mida, el meu món. Sofà, pel·lis, llibres i la Verònica que pagava els menjars a mitges però cobrava íntegrament per la resta de serveis. I jo us explico la meva història perquè no us avorriu. Cada vegada agrado més endins i cada vegada hi afegeixo un tros més de mi, un episodi nou, un secret més, un tros de mi mateix que us revelo i us regalo perquè em feu dir la millor de les vostres fantasies.